Soc Àlex Broch, secretari general del PEN del 78 al 85, i això em va permetre tenir com a, o ser secretari amb la presidència o sota la presidència de la Maria Aurèlia Campmany i del Jordi Sarsenedes. La Maria Aurèlia Campmany, com he sabut, el 83 va deixar la presidència perquè va entrar a l'Ajuntament de Barcelona, a l'àrea de cultura, i això l'impedia continuar, i va ser Jordi Sarsenedes qui la va substituir. El fet de la meva entrada al PEN no era una decisió quasi, era una decisió personal, però era una decisió col·lectiva. I això em sembla que és molt important de dir i saber, i que la història de la literatura hauria de recollir en algun moment o altre, perquè és una decisió profunda de el nucli gestor o el motor del que en podem dir la generació dels 70. És a dir, és una generació, jo ho he dit, està escrit, que és baula important en un moment en què la nostra generació o assumia la literatura catalana o la literatura catalana entrava en una crisi i en un buit important. Nosaltres vam ser hereus dels que ens havien salvat els mots. I nosaltres, com a generació, sempre vam tenir una gran relació, per això relació amb l'Aurèlia, relació amb el Sarsenedes, relació amb l'Avelí, relació amb el Llompart, amb el Fuster, amb tothom, que reconeixíem que gràcies a ells nosaltres podíem assumir la continuïtat. I aquesta va ser una decisió, recordo, que fèiem unes reunions i unes trobades, una sèrie de gent, a casa del Jaume Fuster i la Maria Antònia Oliver, i a casa meva i de la Sara Martínez, en les quals discutíem, parlàvem, va coincidir amb el retorn de Josep Tarradellas, i recordo el nerviosisme que tenien quan vèiem el pactisme del president Tarradellas en relació a Madrid. Això demostra que aquest era el moment. I en aquell moment pensàvem que calia assumir una intervenció directa amb la professionalitat de l'escriptor. I aquesta professionalitat a nivell institucional tenia dos camins, va tenir dos camins. Un, la continuïtat del Centre Català del PEN, que ja existia, i l'altre, la creació de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. De manera que l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana és una decisió presa amb una sèrie de gent que entenia que la professionalitat era un dels objectius d'aquella generació que havia nascut a la postguerra, els primers anys de la postguerra, i que arribava a la seva maduresa en aquells anys. Aquesta visió era el sistema interior i calia organitzar el sistema exterior, i aquest sistema exterior era el PEN que teníem a mà. Com és sabut, el PEN no respon a estats, sinó que respon a llengües i cultures, i per això el Centre Català del PEN sempre ha sigut un centre actiu, perquè no ha hagut de dependre mai. El seu vot valia el mateix que el vot francès, l'anglès o l'italià. Era un vot. I el fet aquest també mostra que el PEN espanyol pràcticament mai ha existit, perquè Espanya tenia ja una administració pública que podia defensar la seva literatura. Aleshores, som els hereus d'aquella famosa assemblea itinerant que comença a organitzar el que és o ha de ser el PEN futur i la decisió nostra d'intervenir. Això va coincidir amb un moment de crisi o de cert conflicte interior, perquè en aquells moments el president internacional del PEN era Mario Vargas Llosa. I Vargas Llosa pretenia, volia, creia que, de la mateixa manera que l'anglès i el francès eren les llengües oficials del PEN, calia introduir l'espanyol com a llengua també oficial del PEN. La inclusió d'una llengua, no, té la part lingüística, però la part econòmica. És a dir, que qualsevol llengua d'un organisme internacional significa augmentar costos perquè s'ha de traduir tot. I aquest era el factor en el qual es deia francès i anglès ja està bé, perquè l'espanyol. I això es va plantejar en un congrés que es va fer a Suècia, on hi havia la representació catalana. I Vargas Llosa, com després hi havia un congrés a Barcelona l'any 78, Vargas Llosa va pensar que si es feia un congrés a Barcelona, el 78 era el lloc oportú perquè es plantegés la cooficialitat del castellà espanyol junt al francès i l'anglès. La reacció irada del Palau, el Palau era és una gran persona i gran amic, però amb una certa força d'argumentació, i va dir públicament davant de tothom que Barcelona no era el lloc per establir l'espanyol com a llengua cooficial. Això, lògicament, va tenir la reacció en els estaments espanyols, que va portar a nivell de premsa molts articles intentant explicar què és el que exactament passava, i el PEN català va decidir
fer parèntesis, és a dir, no crear conflicte amb això, o ajornar la resolució d'aquest conflicte a l'organització del 78 i el posteriorment resoldre'l. Es va fer l'assemblea del 78, que va ser molt important i molt interessant, el recordo l'Aureli, allà l'Aureli va intervenir i per això després va assumir la presidència, i el recordo el Palau i recordo el Foix, que era el president de la taula, el recordo el Vargas Llosa i recordo Peter Brook, que era també el president, el secretari general. Es va concloure aquesta assemblea i aleshores va caldre, diguem-ne, resoldre el futur del PEN català. I en aquell moment, com que la Junta del Palau i Fabra va dimitir per tot aquest conflicte i el Palau va quedar sol com a president, el que l'assemblea li va demanar és que fessin foc nou, que ell presentés la dimissió i aleshores iniciar una nova junta de cara al futur. Això no va ser ben entès del tot, va haver-hi certs conflictes, però això són qüestions interiors que vam viure en aquells moments, i el fet és que es va sorgir una nova junta, hi havia Joan Render, hi havia Quim Soler, hi havia Anton Carrera i jo mateix com a secretari. I aleshores va ser quan li vam proposar la presidència de Maria Aurèlia i la Maria Aurèlia va acceptar. La situació era d'una precarietat absoluta. Ja he recordat sempre i recordo sempre una famosa frase de la Maria Aurèlia que va dir: necessitem taula i telèfon, perquè no teníem taula ni telèfon. I el PEN estava guardat en els armaris de les cases dels membres de la Junta. A casa meva s'obria un armari i allà teníem el fons del PEN perquè no teníem on deixar-lo. Aquesta és una mostra d'on venim. És a dir, el PEN avui és una entitat activa importantíssima, el centenari, l'exposició ho demostra, però en aquell moment la precarietat era absoluta perquè ni l'associació que creixeria i es desenvoluparia en aquell moment ni el PEN tenien encara una estructura i un sistema construït i creat. Bé, aleshores va ser l'any 83, que va coincidir ja amb la marxa de la Maria Aurèlia, en la qual l'Ateneu va cedir els seus locals, i és quan a la planta cinquena d'aquí, de l'Ateneu, on som ara, doncs es comença a construir el que són les bases de les dues associacions, prop una de l'altra, sempre amb la imatge de que l'associació era el sindicat d'escriptors per defensar l'escriptor davant de l'editor, i sempre pensant que el PEN era la plataforma exterior per projectar la literatura catalana a l'exterior. Amb aquests 6-7 anys que jo vaig ser president, secretari, doncs evidentment era una feina d'organització, de presència i de relació, de dir: som aquí i som pel que el PEN defineix, que és la solidaritat internacional de l'escriptor i la interrelació i comunicació entre les diverses cultures. Hi ha un fet que és anècdota, però que també és important de saber per tot el que va representar, que és que l'Aurèlia i jo vam viure el 23F en un congrés del PEN a Copenhague. És a dir, estàvem a Copenhague i vam rebre la trucada i la meva dona em va trucar per explicar que aquí hi havia un cop d'estat. Aleshores, en aquell moment, jo vaig anar a avisar l'Aurèlia, a l'habitació de l'Aurèlia, no sabíem què calia fer, no sabíem si calia tornar o no havíem de tornar. L'Aurèlia truca a casa seva, el Jaume Vidal, en el moment en què el rei parlava per televisió, i més o menys vam veure que prenia una orientació segons la història ha explicat i ha demostrat. Ara bé, el matí següent, l'assemblea bullia d'aquesta notícia, els diaris danesos portaven la foto del Tejero amb el tricorn i la pistola, i aleshores més que mai aquella imatge o aquella frase de que una imatge val mil paraules la vam entendre quan nosaltres mateixos vam tenir consciència del que podia haver estat, perquè no el vam viure només que telefònicament, el cop d'estat. Aleshores aquest va ser un element. L'Aurèlia anava demanant got de whisky, deixant got de whisky entre 3 o 4, perquè anàvem a un lloc, anàvem a l'altre, del nerviosisme que ens va significar aquella situació, i vam explicar el que creiem que podíem explicar o sabíem o enteníem o intuïem del que és el que havia passat en relació a la política espanyola. El Congrés va seguir tal com estava previst i ja està. Aquests serien, diguem-ne, els factors més importants. Però hi ha dues qüestions, per exemple, a tenir en compte. És evident que naixíem per tenir la relació amb tots els PENs i amb totes les cultures, i contra més gran millor.
però es produïa o es produeix sempre una afinitat de proximitat. Aleshores, el PEN català va entrar en molta bona relació amb el PEN eslové. Diria que va ser el PEN eslové que va tenir la proximitat amb el PEN català quan va venir a Barcelona i va descobrir que Eslovènia era a l'antiga Iugoslàvia el que Catalunya podia ser a l'antic estat espanyol. Això ens va produir uns viatges anuals que encara es realitzen, segons he anat veient, a Bled, un magnífic llac amb una illa interior, i en allà cada any el PEN eslové fa el seu congrés. Jo recordo haver anat diverses vegades i haver intervingut amb el tema que tocava, explicant, analitzant la visió de cadascú. Aquesta relació va comportar traduccions simultànies entre una antologia catalana es va fer i es va traduir a l'eslové, i nosaltres vam traduir Kozobel, que era el principal poeta eslové. Però per explicar, una cosa és la proximitat, la que podíem en aquests moments, i l'altra eren les dificultats econòmiques que el PEN existia. Per tant, no solament els armaris de casa ho acollien al fons del PEN, sinó que moltes vegades viatges internacionals no els pagava el PEN, sinó que els pagàvem nosaltres mateixos. Hi ha un exemple, va haver-hi un congrés a Rio de Janeiro, on jo vaig anar, vam anar, i realment jo tinc família a Panamà, per tant, el bitllet Barcelona-Panamà corria càrrec d'un viatge familiar que hi havia de fer, però en canvi el PEN només va correspondre a Panamà-Rio. Aquestes són les situacions per explicar que venim d'on venim i que teòricament hem d'estar molt satisfets del que totes les generacions que s'han anat succeint, i tal com s'ha explicat, tots els treballs que s'han anat fent i que han anat construint aquesta història, que arribem als 100 anys, en el qual el llibre mateix que certifica aquests 100 anys és important, perquè jo mateix, al veure'l i llegir-lo, m'ha produït la sorpresa de noms que són noms de la literatura, però que no sabies que eren noms del PEN. Aleshores, que hi hagin compromisos d'escriptors importants que s'hagin vinculat al PEN per defensar els valors de llibertat d'expressió, de llibertat d'escriptura, de llibertat de moviment, amb noms que són internacionalment importants, construeix aquesta imatge d'una societat d'escriptors a favor del que és la literatura i a favor del que és la llibertat i la llibertat d'expressió, que és el que el PEN significa i representa avui dia.